Els Mossos d'Esquadra denuncien un jove per un delicte contra la fauna i la flora a la localitat de Sant Jaume de Frontanyà. Els fets van tenir lloc la nit de l'1 de juliol en un bosc pròxim a Sant Jaume de Frontanyà, quan un testimoni va trucar als Mossos d'Esquadra informant que sentia trets que semblaven d'un caçador furtiu amb escopeta. Els agents es van dirigir al lloc i es va poder identificar un jove de nacionalitat espanyola que no té antecedents penals. El jove va ser denunciat per haver matat aquella mateixa nit tres tudons i una perdiu. Per haver caçat, estan prohibida la caça d'aquestes espècies i fer-ho en una àrea privada de caça sense autorització. Els agents també van tenir coneixement que aquest jove havia matat un porc senglar el mes d'abril i que realitza aquest tipus d'activitat delictiva de manera continuada. Es va decomissar l'escopeta utilitzada, així com la guia corresponent i diversos cartutxos detonants que duia a sobre el presumpte caçador furtiu.